Audiointroducció. Els quatre cantants del grup La Nova Euterpe i els quatre ballarins de Factoria Mascaró estan al claustre d'un monestir. Al mig del claustre hi ha una font de pedra amb quatre càntirs envoltada de plantes. Els cantants van vestits de negre. Els ballarins, dos homes i dues dones, van vestits amb pantalons blancs amples i bruses de tirants blanques i amples. Sota l'aixella de la brusa hi ha dibuixada una rosa vermella. Els ballarins faran moviments suaus i envoltants de dansa contemporània acompanyant la cançó. En ocasions interactuaran amb l'arquitectura, ballant amb moviments simètrics sota els arcs. Imatge d'un foli arrugat. El foli s'esquinça. Cartell amb garlandes i copes. Sobreimprès, calendari festiu. El cartell s'esquinça per la meitat. Sobreimprès, caramelles. Els ballarins sota els arcs del claustre amb el cos inclinat cap endavant i els braços enrere. Sobreimprès, els gots de la Mare de Déu del Roser. Localització, Monestir de Sant Daniel de Girona. Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura 2020.